El president de la Generalitat de Catalunya ha anunciat el final de la legislatura i la convocatòria d'eleccions anticipades. Quim Torra, però, no ha avançat encara quan se celebraran els comicis. Torra diu que no ho farà públic fins que s'aprovin els pressupostos autonòmics. D'aquí a una hora es reuneix el Consell Executiu on es tracten els comptes públics de Catalunya, molt condicionats pel trencament de la confiança, dit Torra, entre els socis de JxCat i Esquerra Republicana. Que una vegada s'hagin aprovat els pressupostos al Parlament, anunciaré la data de les eleccions. I ho faré amb la mirada posada sempre en allò que sigui millor pel país. És amb aquest criteri que decidiré quan es faran unes eleccions que han de servir per refer el mandat democràtic d'un país que vol democràcia, justícia i llibertat. Bon dia. Aquí a les Balears, el jutge Manuel Penalba i l'exfiscal del cas Cursac, Miguel Ángel Subirán, hauran de declarar com a investigats dia 6 de febrer. I avui a Baix està previst que passin a disposició judicial els 5 menors investigats per la presumpta violació en grup a una nina de 13 anys durant la nit de Nadal a Palma. Avui la consellera d'Afers Socials del govern, Fina Santiago, ha matisat la seva declaració d'ahir al Parlament on qüestionava la feina de la Fiscania en els casos de menors explotats. El fiscal en cap a les Balears ha defensat la tasca que fa el seu departament. El Tribunal Superior de Justícia rebutja el recurs que havien presentat els hotelers l'any 2016 contra l'aplicació de l'impost de turisme sostenible. El TSJ considera legal que els turistes paguin una taxa per la seva estada. Els hotelers poden recórrer la sentència davant del Suprem. La Conselleria d'Educació rectifica i suspèn la proposta de rebaixar els requisits lingüístics als professors i mestres. Ho ha anunciat després de les queixes del sector plantejades en la segona mesa sectorial d'educació d'enguany. És la segona passa enrere de la Conselleria després de la polèmica pels romanents als centres educatius. L'any 2009, l'empresari menorquí Juan Ignacio Balada va deixar en herència el llavors príncep d'Astúries, la coneguda farmàcia Llebrers de Ciutadella, l'únic exponent de l'arquitectura modernista de la ciutat. Sí, després de 30 anys tancada i una laboriosa restauració, aquesta farmàcia ja està enllestida per ser ocupada per la Fundació de Discapacitats de Menorca. Les feines amb les quals s'ha recuperat l'esplendor d'aquest immoble han acabat després de 2 anys. Ara serà l'entitat de discapacitats qui decidirà quin ús tindrà aquest local. El temps d'esports, bon dia. Rafael Nadal acaba de quedar eliminat de l'Obert d'Austràlia. El Manacorí ha perdut en 4 sets davant Dominic Thiem. D'aquí uns minuts vos ampliarem aquesta informació. I també vos contarem qui serà el nou fitxatge del Mallorca. Nom Leonardo Coutris, té 24 anys i és lateral esquerre. Prové de l'Olympiacos i ha estat internacional amb Grècia. La seva arribada a Palma està prevista per a les pròximes hores. I qui també arribarà a Palma les pròximes hores és Dejan Lekic, és el nou fitxatge de l'Atlètic Balears. L'ex davanter del Mallorca té 34 anys i es trobava sense equip des de l'estiu passat. I a Lluís Molada li ha arribat una gran oportunitat professional. La dimissió de Jaume Fabré ha provocat el seu nomenament com a primer entrenador del Connecta Balear Manacor. Amb 29 anys i una gran formació, li toca fer una passa endavant i ser ell el tècnic que aconsegueixi la permanència del club a la Superliga.